A Reus, d'una bona tapa en diem Ganxet Pinxo. Del 15 de març a l'1 d'abril, la Cambra de Comerç de Reus et convida a la Ganxet Pinxo Challenge 2012, la ruta de tapes. Ajuda'ns a seleccionar les millors tapes per la gran final de novembre. 62 establiments t'ofereixen per 2,5 € pinxo i consumició. Tota la informació de la ruta a ganxetpinxo.cat, amb el patrocini de cerveses Estrella d'Am. Benvinguts a Reus a prop notícies. En una setmana molt gastronòmica a la ciutat, comencem el resum. El dilluns, el mestre xocolater Ramon de la Fuente, de la pastisseria Huguet, va presentar les figures de xocolata d'enguany que promocionen elements del seguici festiu o espais característics de Reus, amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, i del regidor de Cultura i Joventut, Joaquim Sorio. Enguany, els protagonistes de xocolata són el gegant indi, el drac, que celebra el seu 20è aniversari, i el campanar de la Prioral de Sant Pere. Les tres noves figures es sumen així a les ja realitzades en anys anteriors, com la mulassa, l'àguila o els nanos. Estan fets, tots estan pintats a mà un per un, tant el drac i això, i aquest no, aquest està acabat en negre i llavors se li dona el color aquest brossejat. El regidor d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, Marc Arça, i el president del CEPTA, Antoni Belmonte, van signar aquest dimarts un conveni que trasllada les properes 3 edicions de la nit empresarial de Tarragona a Reus. La CEPTA és la patronal més important del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. I nosaltres, la ciutat de Reus, som la capital comercial d'aquest territori. El certamen d'enguany comptarà amb 2 blocs. El primer consistirà en un acte acadèmic, mentre que en el segon es lliuraran els 11 guardons que premiaran la tasca de diverses empreses de la demarcació i un sopar amb els assistents. Han fet un petit recorregut a través dels temps i a través dels anys dels diferents convenis que han firmat amb diferents ajuntaments i ara, per segona vegada, li toca altra vegada a la ciutat de Reus. Aquest dimecres, i després de més de 4 mesos sense operar a l'aeroport de Reus, Ryanair va tornar a reactivar els vols entre Londres i la capital del Baix Camp. El primer avió de l'aerolínia irlandesa a la capital anglesa va aixecar molta expectació per part dels mitjans, que veien un pobre degoteig de passatgers. Les rutes s'ampliaran quan comenci la temporada d'estiu el dia 25 de març, amb un total de 16 destinacions. Dolors Sardà, regidora d'Ensenyament i Política Lingüística, presentava el període de preinscripció escolar per al curs 2012-2013, que s'obrirà entre els dies 19 i 30 de març, amb la mateixa oferta formativa que la de l'any passat. En aquest període s'han de matricular 1.487 nous nens i nenes a les escoles de la ciutat, una xifra similar a la de 2011. Per a primer d'ESO s'ofereixen 1.200 places en 24 instituts públics i 16 escoles concertades. La regidora compareixia també el dijous, en aquesta ocasió al costat del president de la Cambra de Comerç, Isaac Sant Romà, per presentar la candidatura de la ciutat per formar part de l'associació Xarxa FP d'àmbit europeu. Els objectius de formar part d'aquesta xarxa són reforçar la col·laboració entre els centres de formació i les empreses, promoure i sostenir la mobilitat dels estudiants de la formació inicial i professional i promoure la mobilitat del professorat. La candidatura es presentarà a Múnich els propers dies 22 i 23 de març. Aquesta candidatura que presenta la ciutat de Reus per formar part de l'associació Xarxa FP d'àmbit europeu. Aquesta és una xarxa de ciutats europees que col·laboren entre elles en la gestió i pràctiques i estades laborals a empreses estrangeres per als estudiants de formació professional. El regidor únic de la CUP a l'Ajuntament de Reus, David Vidal, realitzava aquest dimecres a la nit una conferència al Círcul sota el nom Bases per a la Transició, on destacava el perfil radical democràtic de la seva formació política i exposava la visió de la formació independentista en els temes cabdals de la ciutat, amb dures crítiques a l'actual govern i també a l'anterior tripartit. Cal destacar la presència a la conferència d'alguns regidors de l'Ajuntament de Reus. A casa nostra aquesta llunyania no és més que una conseqüència de quelcom més preocupant, que és la relació del ciutadà amb el sentiment de bé públic en general. Aquesta setmana es presentava al Bravium Teatre a la plataforma ciutadana de Reus,
un organisme que neix per lluitar contra les retallades dels drets socials i laborals, que són, segons ells, producte de les polítiques aprovades per Convergència i Unió a la Generalitat i pel Partit Popular a l'Estat. Bartolomé Pluma, membre de la plataforma, ens en parlava per Reus a Prop Notícies. Sí, com a objectiu principal tenim el que seria defensar l'estat del benestar, o sigui, lluitar contra aquestes retallades que han hagut en sanitat, en ensenyament i tota aquesta lacra de retallades que hem tingut i sobretot també ara en contra de la reforma laboral aquesta que s'han imposat. Les pròximes accions que tenim, que no només volem fer accions, sinó també volem fer conferències, informació al públic en general. El dia 23 seria la primera, que hi ha una xarxa col·loqui al Centre de Lectura a les 7:30, on parlarem extensament sobre el tema de la reforma laboral. I la següent seria el dia 25, que és el diumenge 25, que farem una gran cadena humana que arribarà fins a la plaça Mercadal i que aquest acte, diguéssim, coincideix amb el que seria el congrés que farà Convergència el cap de setmana aquí a Reus. Després de conèixer les accions programades per la nova iniciativa, l'executiva local de Convergència Democràtica de Catalunya lamentava la instrumentalització política de la nova plataforma i criticava durament la presència de membres del Partit Socialista. Màrius Pàmies, president de l'executiva local de Convergència, mostrava el desacord amb aquesta iniciativa a Reus a Prop Notícies. En primer lloc, com a Convergència Democràtica de Catalunya, nosaltres no qüestionem en cap cas que els ciutadans de Reus puguin d'alguna manera manifestar lliurement aquelles eines que tenen democràticament per expressar la seva llibertat, o els seus pensaments, els seus projectes. Perplexitat per la presència de l'exalcalde, senyor Pérez, i de representants del govern tripartit de l'anterior mandat, tripartit que també governava la Generalitat. De tothom és coneguda avui per avui la situació econòmica o financera en què ens trobem a l'Ajuntament de Reus i també la Generalitat, i que ha obligat a prendre mesures doloroses, mesures, òbviament, fins a cert punt impopulars, però que per ordre i sentit comú s'havien de prendre amb austeritat i rigor. En aquest mateix sentit, i sense abandonar la polèmica, l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, en feia referència a la compareixença setmanal davant dels mitjans. I a aquesta ciutat estem per fer comerç, estem per promocionar-la, estem per vendre, estem per atendre, estem perquè un congrés, sigui quin sigui, de Convergència o del PSC o de qui sigui, gaudeixi de la ciutat. Però els que han estat principals dirigents no poden anar contra el que és promoció de la ciutat, sigui el que sigui, com si fos un congrés de metges oftalmològics. L'alcalde ha evitat concretar quines seran les mesures de seguretat que emprendrà davant les protestes previstes de l'Assemblea Popular i la Plataforma Ciutadana de cara al Congrés que Convergència i Unió celebrarà a la ciutat el cap de setmana vinent. L'alcalde ha dit respectar les protestes legítimes que puguin fer els ciutadans davant les retallades o la reforma laboral, però ha criticat durament la posició adoptada pel Partit Socialista i l'exalcalde Lluís Miquel Pérez que, segons ell, han actuat de forma deslleial posant-se al darrere d'una plataforma ciutadana. I especialment amb el senyor PSC, perquè si no, no s'entendria que una formació política que governava la ciutat ara es converteixi en un dels principals instigadors de la revolta. El Partit Socialista de Catalunya a Reus escollia a Francesc Vallès com a nou primer secretari de l'agrupació local per una àmplia majoria i dissenyava així una executiva que renova en 3/4 parts dels seus membres, tancant així una evidència ja coneguda. El tro del canó ens indicava que la Ganxet Pinxo donava el tret de sortida a l'esperada segona edició de la Ruta d'Etapes de Reus. El dijous a la nit, representants polítics i socials de la ciutat acudien a la presentació oficial a l'antiga fàbrica de vermut Rofes, on Isaac Sant Romà, president de la Cambra de Comerç, impulsora de la iniciativa, i l'alcalde Carles Pellicer encetaven la Ganxet Pinxo. Des del dijous 15 i fins a l'1 d'abril, Reus podrà gaudir per 2,5 euros de les creacions dels 62 establiments que formen part de la ruta i que lluitaran en aquesta Challenge 2012 per poder estar a l'esperada final del mes de novembre. I com cada setmana durant la Quaresma, al Reus a Prop Notícies ens acomiadem amb les divertides imatges de la tallada de cama de la vella Quaresma. En aquest cas, el protagonista era el drac de Reus. Els seus portadors i els nens de les escoles Els Ganxets
Mowgli, Cèlia Artiga i el Pi del Burgar. 1, 2, 3, Serra la Vella, Eulàlia Escudella, Serra la Ballola, d'Escudelló, Serra la Vella, Eulàlia Escudella, Serra la Ballola, d'Escudelló, sense fannes de Quaresma, només hem pogut menjar arrencada, rovellada, un desbacallar, quantes voltes, 15 voltes, i la dada més. Avui, a l'Espai Entrevistes, posem a examen a Joan Masdeu, cantant, compositor i moltes coses més. Comencem l'entrevista. Avui amb nosaltres, Joan Masdeu. De compositor de pop-rock a cançó d'autor? No, la diferència o el pas de passar d'una banda a una proposta en solitari a l'hora de composar cançons jo no hi he notat cap diferència, de fet cap ni una. I has volgut fer algun canvi? Potser ha sigut una mica el propòsit de buscar dintre de lo possible un nou discurs musical sense poder evitar ni voler-ho, no? A la manera de fer cançons que jo tinc. I quin és el pes del suport visual en el videoclip al carrer dels Jocs Florals? Jo crec que el videoclip de la cançó del carrer dels Jocs Florals, que ha estat el primer single del disc, ha ajudat molt en quant a la promoció de la cançó. Crec que, de fet, ha sigut un vestit molt ben fet a mida i acabat d'arrodonir i d'empaquetar la cançó. Crec que la cançó és més cançó o és una cançó més acabada gràcies també a aquest vestit que se li va fer amb imatges, amb aquest suport visual que va ser el videoclip. És un clip fet, jo crec que amb molt de gust, fet amb la tècnica de stop motion, que són un disbarat de fotografies una darrere l'altra i que també és obra d'una productora de Reus, Acid Factory, amb el David Fernández al capdavant, i crec que ell i el seu equip van saber vestir molt bé aquesta cançó i traduir el que jo intentava dir amb sons, o amb so, o amb música. A més, un clip guardonat. Sí, a més, ha sigut un clip que ha agradat molt i ha arribat a la gent, i tant és així fins al punt que el clip ha estat guanyador del primer premi del Festival Internacional de Curtmetratges FICAT en el departament o en la secció, millor dit, de videoclips. I parlant de premis, el Premi Enderroc. Home, el Premi Enderroc ha estat una alegria, per dos motius bàsicament per mi. El primer és que ha estat premi per votació popular. Al cap i a la fi, la música té un destinatari final, que és el públic, i és el públic el destinatari final i més important, i és el que a qui adrecem la nostra feina, i per tant, que ho hagi decidit el públic, doncs em fa una especial il·lusió. I en segon lloc, perquè aquest disc era el primer petit pas, si tu vols, d'una nova etapa que encetava amb molta il·lusió i que va estar plena en molts moments de molts dubtes, com suposo que és d'imaginar, no? Aleshores, rebre aquest premi i per part del públic en un primer disc, en un primer pas en solitari, doncs, ostres, et dona una miqueta, et dona la sensació que et dona una mica la raó de la feina, més o menys suposo que prou ben feta, i il·lusió, ganes, motivació i energia per continuar treballant. Et sents part d'una generació a mig camí de moltes coses? Sí, jo crec que hi ha una generació de grups, de vegades passa, en la història i en la història musical també. És a dir, les generacions intermitges de vegades queden una mica més diluïdes i musicalment en aquest país van formar part, amb els Whiskins, d'una generació que no vam arribar potser una miqueta tard, però tot el que va ser el boom del rock català i dels grups més grans com els Pets, o de Cabra, de Gran Busto, etc. I crec que una mica massa aviat per entrar a formar part d'aquesta nova fornada de Manel, els Amics de les Arts, etc. La xarxa és un avantatge en el món de la música? És evident que avui en dia no pots viure allunyat de les noves tecnologies. També he de dir que no sóc un gran ni apassionat ni entès en la matèria, però és que no ser-hi és d'alguna manera avui en dia no existir, no? I per tant, clar, evidentment, soc a YouTube, a Spotify, a Facebook, a Twitter, a tots els llocs on es pot ser i on crec que s'ha de ser. Tot així ja et dic, no soc un gran aficionat a la meva relació amb la tecnologia, és més aviat nefasta, però mica en mica anem fent el que podem. Malauradament hem de parlar de la crisi. Com afecta dins del món de la música? La crisi econòmica actual, global, evidentment, que afecta la música. El que passa que els músics ja arrosseguem una crisi anterior, que va començar amb el tema del pirateig, les descàrregues, que sembla que el públic
o part del públic no entengui que nosaltres vivim de la nostra feina, i la nostra feina a vegades és gravar discos que costa uns diners, anar a un estudi de gravació, pagar un productor, fabricació de còpies, etc. No? Clar, evidentment, a la que això li afegeixes una crisi econòmica com la que estem vivint, la gent que et contractava abans, que moltes vegades eren ajuntaments, no hi ha un duro, la gent no té diners per pagar un tiquet per entrar en una sala, en el cas que vulguis fer empresa, és complicat, són uns anys molt complicats, però crec que també són anys en què tots ens estem buscant molt la vida, no? I en tots els sectors, és a dir, ens hem de reinventar, i abans tocàvem en format de quintet, i ara toquem en quintet, en quartet, en trio, en duet, sols, acompanyats, i imaginació al poder per fer coses, no? I no només jo, sinó tots els músics que conec ens estem buscant la vida per fer coses atractives, competents, competitives, i ja ens en sortirem. I a partir d'ara, quin és el futur musical de Joan Masdeu? Home, els projectes de futur hi són, estic engrescat després d'aquest primer petit pas, que ha estat aquest primer disc, Casa Morada. La intenció a mig termini és començar a tenir cançons com per plantejar un proper disc. No et sé dir quan, estic just començant a fer cançons. I aleshores a mi m'agradaria que vegés la llum, si no el 2012, doncs durant el 2013. Estaria bé. L'any passat, el 2000, ens el vam tancar amb 40 concerts. Aquest any segueixo presentant les cançons del disc arreu, i a Reus també. I paral·lelament aniré composant cançons, arranjant-les, amb la intenció, si no passa res, de poder tenir un disc llest el 2013. I avui, amb Joan Masdeu, encetem un nou espai. Reus a prop, molt a prop. Un lloc de Reus? Home, un lloc de Reus, la plaça del Castell, que és on ens trobem ara, i, evidentment, el Mercadal. Coca amb cireres o menjar blanc? Coca amb cireres, de tota la vida. M'encanta el menjar blanc, però és que el coca amb cireres em perd. Plim o vermut? Vermut. Vermut, perquè a mi la fantasia de fruita és una cosa que a vegades és molt de Reus, però una mica massa empalagosa. Vermut. Miró o Izaguirre. Misericòrdia o Sant Pere? Festa Major de Sant Pere. Festa Major de Sant Pere perquè és l'arribada de l'estiu, és l'arribada del bon temps, és sortir al carrer, és sentir-te bé. El gegant indi o la mulassa? Amb els temps que corren, aposto per la mulassa. El centre de lectura o el círcul? Centre de lectura. No per res, no per posicionar-me, però he estat sempre molt més arraigat d'alguna forma al centre de lectura. Salou o Cambrils? Cambrils. Cambrils, indiscutiblement. Sí, un vermut a la primavera al port de Cambrils és impagable. Ametlles o avellanes? Ametlles o avellanes? Ametlles i avellanes. Amb aquí no em puc decantar a cap banda. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.